Els ajuntaments d'Alt, Puigcerdà i la Guingueta d'Iix han posat a disposició dels veïns les urnes i les paperetes per poder votar el Sardat de l'any. Aquests tres consistoris són els que més s'hi han implicat, ja que els candidats a rebre aquest guardó són del seu municipi, la trobada d'acordionistes de, de la Molina, l'associació Làliga i el Festival d'Ix. El guardó, organitzat per l'Institut d'Estudis Seretans i Amics de Cerdanya, s'entregarà aquest proper divendres al vespre. I per part dels ajuntaments sabem que Alp està promocionant el tema del vot que la Guingueta també ho està fent i que Puigcerdà també. No sabem de cap altre ajuntament que ho estigui fent, no ho sabem si és així o no. I com que les votacions en principi fins dijous eh, s'haurien de tancar, dijous al vespre, Pues bé, veurem no? si com va. A més, tothom qui ho vulgui també pot votar per Facebook o el correu electrònic de l'Institut d'Estudis Saratans. D'altra banda, l'organització ha detectat que algun ajuntament només ha posat paperetes del candidat del seu municipi, de manera que ho intentarà corregir en aquests dies que queden de votació. Hi haurem de fer també una mica de control per part dels ajuntaments, si s'ha fet correctament pues, el, el tema de les votacions, per tenir en compte això, eh? si els vots són vàlids o no són vàlids, no? tenint en compte pues, que en principi eh, les, els vots eh, s'ha de, de posar o la gent ha de tenir la possibilitat de votar els tres candidats a qualsevol lloc dels punts on es posi. Llavors aquest és un tema important en quant a la validesa. A partir d'aquí, evidentment, eh, cada ajuntament o cada entitat proposada pot, eh, pot fer campanya, diguem-ne, pel, pel que cregui oportú, però sí que és important, lògicament, que des de qualsevol punt de votació, qualsevol persona que s'hi acosti pugui votar a qualsevol dels tres. En cas que no hi hagués prou vots populars o es detectés alguna irregularitat, el jurat, format per vuit membres tant de l'alta com de la Baixa Cerdanya, acabaria de deliberar.